Atenció, família, que s'acosta al concert de la Cantària. La Cantària és un projecte de l'Auditori de Barcelona. Expliquem una història amb gestos i cançons. Portem treballant 3 mesos. Aquest any es diu El Nombre. Pujarem a l'escenari de l'Auditori de Sant Cugat, amb músics professionals i un director professional. Veniu a veure'ns. Apunteu la llegenda, dimecres 8 de maig. El concert és a 11:15 del matí. Al Teatre Auditori de Sant Cugat. Serà emocionant, ens heu de venir a veure. Atenció, família. Tenim fins al 18 de març per comprar 2 entrades per família. Per comprar les entrades hem de portar els diners a l'escola. Cada família pot comprar una entrada o dues. Només costa 4,25 € cada entrada. A partir d'avui podem portar els diners de les entrades a l'escola. Podeu portar els diners vosaltres a secretaria. O ens doneu els diners o els portem vosaltres. És important que compreu les entrades abans del 18 de març. Si compreu les entrades després del 18 de març, seran més cares, no més costoses. Serà un dia únic, per això és important que ens vingueu a veure. El dia del concert hem de portar una samarreta verda sense dibuixos ni lletres. Recordeu que les entrades van a Montfort. 4,25 €. El més important és que vingueu a veure. Pujarem a un escenari, serà al·lucinant. Val la pena que ho reserveu al dia. El 8 de maig, anem de concert. Recordeu que és al matí. A 11:45. El millor regal és que ens vingueu a veure. Us esperem.